Hey, hola. Molt bona tarda a tothom. Sigueu benvinguts i benvingudes a Móra d'Ebre. L'Associació de Jubilats de Móra d'Ebre i tot el municipi us vol donar la més càlida benvinguda a la Festa Comarcal de la Gent Gran de la Ribera d'Ebre 2024. Sí, ho heu sentit bé. No he dit Festa de l'Avi i Àvia Comarcal de la Ribera d'Ebre. He dit Festa Comarcal de la Gent Gran de la Ribera d'Ebre i és que aquest any les associacions de gent gran han decidit realitzar alguns canvis. El Consell Consultiu de la Gent Gran de la Ribera d'Ebre, un òrgan sectorial de participació de caràcter consultiu integrat per les associacions de jubilats i jubilades i pensionistes de la comarca, que té per objectiu promoure l'associacionisme de la gent gran i la seva participació a la comunitat. Aquest òrgan, que es reuneix periòdicament al Consell Comarcal, va acordar, en primer lloc, canviar el nom d'aquest acte a Festa Comarcal de la Gent Gran de la Ribera d'Ebre, evitant així una de les connotacions pejoratives existents i que consisteix en anomenar avi o àvia a una persona gran, ja que és un prejudici i suposa encasellar la persona en un rol social que desconeixem si desenvolupa. En segon lloc, es va creure convenient no realitzar l'elecció mitjançant votació d'una persona a la qual es realitzés una distinció per sobre les altres, com en els darrers anys, quan nomenàvem un avi o àvia comarcal. Simplement volem retre homenatge a les persones proposades per les associacions sense la necessitat de posicionar-ne una per damunt de les altres. D'aquesta manera, homenatgem a 14 persones per l'esforç, dedicació i amor que han dedicat a la Ribera d'Ebre per fer-la tal com la coneixem a dia d'avui. Així doncs, aquesta nit es celebra un any més el reconeixement a les trajectòries de les persones grans escollides per cada associació dels municipis de la Ribera d'Ebre. Enguany, des d'una ubicació diferent, és un goig veure la pista plena, retrobar-nos i compartir paraules, històries i sentiments amb la gent gran de la comarca. La gent gran riberenca és un col·lectiu participatiu, implicat i arrelat al territori. La seva participació és cabdal en moltes facetes de la vida social i familiar. Serveixi avui aquest recull d'històries com a petit tribut a tota la gent gran del nostre territori. Des d'aquí volem encoratjar les associacions assistents a acollir la festa en les properes edicions i sentir-la seva i donar les gràcies als organitzadors i col·laboradors d'aquest any per la seva dedicació, esforç i energia depositada. A continuació, el senyor Prudenci Borrell, membre representant de l'Associació de Jubilats de Móra d'Ebre, us vol donar la benvinguda. Un per aplaudiment, sisplau. Molt bé. Bona nit a tothom i benvinguts. Estic dirigint jo aquestes paraules que no em pertocarien. Havia d'estar aquí la nostra presidenta, la Núria Guillera, però tot just avui, casualitats de la vida, li han fet una petita intervenció quirúrgica. Per tant, no pot estar aquí. Des d'aquí desitgem que vagi bé, que es millori i que pugui estar aviat amb nosaltres. Bé, un aplaudiment, gràcies. Començarem donant la benvinguda a les nostres autoritats amb aquesta taula tan llarga i tan representativa. Senyor Barbero, president del Consell Comarcal, benvingut. Senyor Rubén Viernés, alcalde de Móra d'Ebre, benvingut. Consellers, conselleres del Consell, regidors, alcaldes i alcaldesses, benvinguts. També vull donar la benvinguda a... Estic informat que hi ha 7 regidors que no estan a la taula presidencial,
i estan compartint taula amb els seus convilatants. Per tant, també amb ells, benvinguts. Com no, els avis, a la gent gran, com molt bé ha dit l'Albert, han tret el qualificatiu d'avi-àvia i de la festa comarcal de la gent gran. És la festa comarcal de la gent gran. Benvinguts a tots els avis que representeu els nostres 14 pobles, esteu aquí tots presents, i per vosaltres és precisament aquest homenatge. No vull acabar sense dir que, com molt bé heu vist, fa 2 anys, la festa la vam fer nosaltres també, i es va fer a la plaça del teatre. Fa 2 anys a la plaça del teatre érem 221 persones. 221 persones. Avui aquí som 290 persones. 290 persones. Per tant, benvinguts a tothom. Molt bé. Ojo, que això vol dir. Per acabar, el Consell Consultiu, com molt bé ha dit Albert, que ens anem reunint al Consell Comarcal, vam procurar que els altres anys es feien uns parlaments molt llargs, s'elligien les històries dels 14 avis i es feia etern. Quan arribàvem al tercer, doncs més o menys la gent ja estava quasi com cansada. Llavors vam demanar que fossin els parlaments que fossin una miqueta més curts. Per tant, m'ho aplico a mi també i acabo ràpid. Simplement vull dir una cosa per acabar. Vull convidar a tota la gent gran, des d'aquí, des del nostre casal de Móra d'Ebre, ens arriben molt bé les veus de que la gent està molt contenta amb nosaltres perquè estem motivant a la gent a que surti de casa. Invitem a la gent gran a que surti de casa. La soledat no desitjada. No us quedeu a casa. Les associacions ens estem dedicant a organitzar les activitats, tallers de memòria, d'informàtica, en fi, viatges, sortides, no us quedeu a casa. I si entre vosaltres hi ha gent que conegui casos d'aquestes, que conegui gent, estireu-los, inviteu-los a sortir. Mireu, el Consell Comarcal està fent una feina molt bona. Em sembla que s'ha fet extensiu el vídeo, que sí, es va contractar una empresa, va fer un vídeo que precisament volíem visualitzar aquesta temàtica, aquesta problemàtica que tenim. I va haver 4 senyores valentes, que es van atrevir a sortir el vídeo aquest. Jo me'n recordo de 2 casos concrets. Una va dir que ella estava sola i se sentia molt sola. Em va emocionar. Però en va haver una altra que va dir, diu, jo estic sola, però jo no em sento sola. I li van preguntar, i això, jo surto, vaig amb els companys, vaig amb les amigues, vaig al casal, faig... D'això es tracta. Per tant, convido a tota la gent gran a que no us quedeu a casa. Sortiu, veniu i socialiseu, que és el remei per la soledat no desitjada. Bona nit a tothom i que disfruteu de la festa. Moltes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies, Prudenci. Tot seguit té la paraula el senyor Rubén Villarnés Renedom, alcalde de Móra d'Ebre. D'un tambor exalarà. Bé, molt bona tarda a tothom. Gràcies, Prudenci, per aquest pròleg que ens has fet. Això que ens has dit que diries que aniries ràpid i series breu, però... Molt bé, farà bromes. Molt bona tarda a tothom i sigueu benvinguts a Móra d'Ebre. És un goig i un honor per mi, com a alcalde de Móra d'Ebre, donar-vos la benvinguda a la Festa Comarcal de la Gent Gran de la Ribera d'Ebre 2024. President del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, alcaldes de la comarca, regidors, veïns i veïnes de Móra d'Ebre, Cubilles i Hereus. Aquesta trobada tan especial és un moment per reconèixer i celebrar la saviesa, l'experiència i la vitalitat de les persones grans de la nostra comarca.
La vostra presència avui és un recordatori del paper fonamental que jugueu en les nostres vides. Heu estat testimonis i protagonistes de la nostra història, de la nostra cultura, i amb la vostra dedicació i esforç heu contribuït a fer una Ribera d'Ebre millor. Aquesta festa és per vosaltres, per tots vosaltres, un homenatge a tot allò que heu aconseguit i que continueu aportant. Espero que gaudiu del sopar i de la festa que hem preparat i que aquest dia d'avui sigui ple d'alegria, records, retrobaments i bons moments. Gràcies per ser un exemple de força i perseverança per a tots nosaltres. Vull agrair també a totes les persones que han fet possible que aquesta festa sigui tot un èxit. Des de la Junta de Casal dels Jubilats de Móra d'Ebre, que per tant des d'aquí també us felicito per tota l'organització, a tot el personal del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, personal de l'Ajuntament de Móra d'Ebre també, la brigada i tècnic de cultura que han estat aquí, i també doncs, la regidora de Serveis Socials, la senyora Eva Ávila. Tots heu ficat molt temps i dedicació perquè tot surti bé. Per tant, a tots vosaltres, moltes gràcies. Només desitjar que aquesta jornada sigui inolvidable i que ens continuem trobant per compartir molts més moments com aquests. Molt bona tarda i moltes gràcies per ser aquí. Moltes gràcies, senyor Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, el senyor Francesc Barbero Escrivà, que us adreçarà unes paraules. Molt bona nit, moltes gràcies, alcalde, gràcies per l'acolliment, l'hospitalitat que sempre tenim a la Móra d'Ebre quan mos cal, com avui, organitzar algun acte. Enhorabona per l'organització també de l'associació local, pel canvi d'ubicació, crec que s'hi ha fet referència i és un espai fantàstic on avui segur tindrem una bona vetllada a tots i totes. Agrair la feina també del Consell Consultiu, dels que sou aquí en formeu part, en aquest esforç de repensar una mica la festa i treure-li aquelles connotacions que a vegades mos grinyolaven, com de l'avi o àvia. No tothom és l'avi o àvia, quan se fa gran. De fet, ser pare és una decisió que pots prendre tu, la de ser avi ja no depèn d'un, depèn de tercers. Per tant, no hi podem fer res, serem avis si els nostres fills ho volen. Per tant, anem adequant les festes, anem adequant la tecnologia també als temps i a mirar de ser el més inclusius i que tothom se senti la festa seva, tant si és avi com si no. Per tant, aquests esforços de repensar, com el de no destacar a una persona per sobre de les altres, ens donen la millor garantia que aquesta festa tingui l'èxit i la continuïtat que porten totes les edicions ja, que són unes quantes, i la prova que avui hi hagi més gent que mai en un sopar d'aquestes festes, doncs és una bona mostra. I és que a vegades, i ha fet referència també el representant de l'associació local, a vegades tendim molt a encarar aquesta etapa de la vida a la que tots aspirem a arribar, que és la senectut, quan ens fem grans, com una cosa, com una època en què només tenim passat, només hem fet coses. I caiem en aquest conformisme de, bueno, necessitem excuses, necessitem motius per sortir a fer alguna cosa, per enganxar-nos en una activitat. A l'estiu tot és molt fàcil, estem tots de festes majors, alguns pobles ja les han fet, els altres esteu a punt de fer-les, i segur que aquests dies és molt més fàcil sortir al carrer, trobar-se amb gent, fer coses, i els ajuntaments ho fiquen fàcil. Vaig saltar les salutacions protocolàries de tots els alcaldes, regidors que ens acompanyeu, que aquests dies esteu treballant intensament per fer que també la gent gran dels vostres pobles tingui coses a fer a les seues festes majors i tingui llocs on anar per poder socialitzar i passar les coses. Però mireu, ahir va traspassar la senyora Maria Branyes, que era la persona viva més gran del món, a Olot, 117 anys. 117 anys. Una senyora que va néixer el 1907. Si algú s'agafa la vida, si aquesta senyora Branyes, que ahir va morir,
li haguessin dit quan se jubile als 65, doncs que tot just estava a la meitat de la seva vida, diguem, no, potser no s'ho hagués cregut. Però aquesta és també la realitat que explica la solitud no volguda i que cada vegada hi hagi gent més gran, perquè la gent gran cada vegada ho és més i viu més anys, i per sort vivim en una societat que permet que això sigui així. Per tant, quan algú es jubila 65 o 63 o 70, li queden molts anys per davant per fer coses. I des d'aquí, encoratjar i animar, me sumo al prec del representant de l'Associació de Móra d'Ebre, que els que esteu a les juntes, molt especialment els que esteu a les juntes i a les associacions de gent gran, motivéssiu i engresquéssiu a tothom. Teniu molta vida per davant, teniu moltes coses per a fer, i l'experiència, la sabidoria i tot allò que només s'aprèn a l'edat, perquè hi ha coses que només s'aprenen en l'edat, no es poden quedar a casa tancats i no es poden quedar en el conformisme de qui ja passi any empeny. Sou part de la societat i heu de ser part activa de la societat. Us volem fent coses, us volem associacions, no només a les associacions de gent gran, us volem als clubs, us volem a les entitats de barri, us volem a les comissions de festes, us volem a tot arreu on hi hagi alguna cosa a aportar. Per tant, encoratjau-vos a que sociabilitzacions com les d'avui serveixin també perquè en surtin més coses, perquè en surtin idees i perquè tot allò que teniu com a neguit i com a interès ho poseu damunt la taula. Aprofiteu avui que teniu a tots els alcaldes i alcaldesses aquí per a fer-los arribar el que calgui i que tinguem tots junts una molt bona vetllada fent un homenatge just i merescut a la nostra gent gran. Moltes gràcies i bona nit. I a continuació iniciarem el lliurament d'obsequis a les persones homenatjades de cada municipi. Començarem amb el representant d'Ascó, el senyor Enrique Domènech Pascual. Rep l'obsequi per part del senyor Miquel Àngel Ribes, alcalde de l'Ajuntament d'Ascó, i li entrega el ram la senyora Blanca López Quiñones, consellera de l'àrea de ciutadania del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre. De petit va compaginar els estudis d'ensenyança primària i mitjana amb la feina, ja que ajudava els seus pares en les seves respectives feines, fent de pagès i venent peix. Amb el temps es va convertir en pintor i barber del poble, de dia a cop la de Broxa i el vespre nit de tisores, i si quedava alguna estona lliure a cuidar la terra. Als 39 anys li va sorgir l'oportunitat de treballar a la nuclear i va seguir combinant totes les feines. I és que tanta dedicació al treball no va ser impediment per casar-se amb l'Agustina. Va formar una família de la qual han sorgit dos fills, dos nets i una neta. Ha viscut una vida plena de bons moments, amb família i grans amics. El més dolorós, la pèrdua de l'Agustina, la seva dona, just abans de la pandèmia. Una pèrdua que confirma una altra gran tasca de l'Enrique, cuidador. Tasca que va exercir sempre amb bon humor i de manera exemplar. Enrique és una bona persona, actiu, generós, amable, xerrador, divertit, amic de la festa i sortidor. Pensa en tothom, sigui quina sigui la seva edat, sexe o condició. D'aficions no té moltes, la que més, el futbol. El que sí que té és una passió, la terra, a la qual li dedica tot el seu temps, tot i tenir 84 anys. Rep l'obsequi per part de la senyora Núria Morella i senyor Pujol, alcaldessa i regidora de l'Ajuntament de Benissanet, i li entrega el ram al senyor Rubén Viernes, alcalde de Móra d'Ebre. Enriqueta, encara que té altres noms, Solina, Solida, ara oblidats, és una dona de la Ribera d'Ebre, que estima molt el seu poble i la seva gent. L'Enriqueta és una dona que sempre ha treballat, primer cuidant els seus germans petits i després cuidant a tota la família. Grans i petits, filles i netes, pares i iaios, gats, conills, coloms. Però si aquesta no és prou feina, ha treballat al camp i a la botiga de queviures juntament amb el seu marit, tant aixecant-se de matinada per anar en surfata com netejant les màquines de tallar embotits per la nit. Ha estat el pilar de la seva casa i ara segueix sent la paret mestra de la seva família.
Gran cuinera i sempre està disposada a donar una recepta o ajudar-la a fer. Un any va fer 22 mones de Pasqua. A més, la seva cuina ha estat fonamental per a celebrar amb amics i familiars les celebracions i les retrobades. Sap cosir molt bé i planxar encara millor. Va arribar a fer els vestits de núvia de les seves filles i encara s'emociona quan ho recorda. Actualment està molt contenta, viu al poble i pot anar al casal de dia. Allí pinta, fa activitats i va d'excursió en companyia. I ha estat un gran descobriment. Ah, i és molt presumida. De Flix. L'acompanyarà la senyora Laia Gómez, regidora de l'Ajuntament de Flix, i li entrega el ram de flors el senyor Francesc Barbero Escrivà, president del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre i Batlle de Flix. Aquesta nena anava creixent, va anar a l'escola fins als 14 anys i després va posar-se a treballar en una casa de la colònia fàbrica. Als 19 anys es va casar i va marxar a Alemanya. Al cap de l'any va tornar fill perquè el seu primer fill neixés aquí. El va tenir que deixar a càrrec de la seva mare i va tornar a Alemanya fins que el fill va tenir 3 anys, que se'l va endur amb ella i ara ja podia anar a l'escola. A Alemanya va estar en diferents feines, treballant de sol a sol, però es va sentir molt acollida per la gent d'allí. A dia d'avui encara tenim amistat amb ells i anem a veure'ls als estius. L'any 1977 va tornar a Espanya, primer Reus, segur de Calafell i Illes Canàries, on va enviudar l'any 1988 i va tornar a Flix. L'any 2003, coincidint amb el naixement del seu primer net, va traslladar-se a Matadepera. Quan aquest primer net va fer 10 anys, va néixer el segon i l'estada es va allargar. L'àvia cuidava els dos i per extensió a tota la família, i així va ser com es va convertir en la millor àvia del món fins al dia d'avui. I des de García arriba el senyor Josep Maria Vinyes Marc. L'encarregat d'entregar l'obsequi és el senyor Josep Escola Pedrola, regidor de l'Ajuntament de García. I entrega el ram de flors la senyora Blanca López Quiñones, alcaldessa de García i consellera de l'àrea de ciutadania del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre. El senyor Josep va néixer l'11 de febrer de l'any 1935 a un poble del Priorat anomenat Porrera. Eren temps convulsos i amb només un anyet tota la seva família es va traslladar al poble de la Ribera d'Ebre, on va passar la seva infància i adolescència i que ja per sempre l'ha considerat el seu autèntic i veritable poble. Als 17 anys es va traslladar a la capital, a Barcelona, amb la intenció d'estudiar Ciències Econòmiques i trobar feina. Amb molta dedicació i fèria voluntat ho va aconseguir. Estudiant i treballant es va treure el títol de Pèric Mercantil i posteriorment el de Professor Mercantil. I ja graduat es va dedicar la seva passió per la branca d'Econòmiques, exercint d'assessor empresarial, comptable i fiscal. Aquell jove va veure passar tots els canvis sociopolítics del temps que li va tocar viure i una noia es va creuar en el seu camí, la Lluïsa, que amb el temps es va convertir en la seva esposa i van tenir 2 fills, un noi i una noia. Aquests fills també van tenir la seva pròpia família i els van donar 5 nets dels quals n'estan molt orgullosos. La continuïtat de la vida laboral va tenir un final, la jubilació als 65 anys. Ara, amb la seva dona, 2 anys més jove, s'han instal·lat definitivament al poble, fruint de les visites de fills i nets i de la convivència amb els veïns, i que duri. Thank you.
Altra foto. Sí, perquè no mira. Ara. El representante del municipio de Ginestà es el señor Fernando Mauri Pollo. El encargado de entregar el nops aquí es el señor Lluís Tas Roel, alcalde de l'Ajuntament de Ginestà, y le entrega el ram el señor Rubén Viernes, alcalde de Móra d'Ebre. Fernando de Calamaya té 74 anys, està casat amb la Maria Cinta, amb qui va tenir dos fills, en Jordi i en Fernando, dels quals està molt orgullós i quatre nets que l'omplen de vida. Al llarg de la seva vida ha fet una mica de tot i el que la seva salut li ha permès. Va treballar a la bòbila de Móra la Nova i 9 anys a la Morapell, però va haver de plegar per qüestions de salut. Després va estar treballant uns anys en una granja de porcs, que també va haver de deixar, ja que la seva esquena no li permetia continuar. El van haver d'operar per fixar-li les vèrtebres, fet que va fer que a partir d'aquell moment ja no pogués continuar treballant amb total normalitat. Tot i això, parat no hi ha estat mai, sinó al contrari, diu que continuarà tan actiu com fins ara, fins l'últim dia. Actualment ocupa el seu temps fent de pagès, tot i ja està jubilat. És el seu hobby. Fa verdura per a casa i si els fills necessiten un cop de mà, saben que sempre el trobaran allí per ajudar-los. La seva passió són els animals, i especialment els cavalls. Fins ara n'ha tingut dos i anava als tres tons per tota la comarca. Sempre que pot, va amb el seu amic Juanito i el seu net Vial a totes les fires que poden arreu del país. Puigcerdà, Pamplona, Estella, Tafalla, Miranda d'Ebre, i espera poder continuar fent durant molts anys. La persona escollida de la Palma d'Ebre és la senyora Maria Dolors Cubells i Uraneta. L'encarregada d'entregar-li l'obs aquí és la senyora Maria Jesús Serrano Descarrega, regidora de l'Ajuntament de la Palma d'Ebre, i li farà entrega del ram de flors el senyor Francesc Barbero Escrivà, president del Consell Comarcal. La persona del nostre poble que proposem com a àvia comarcal és per a nosaltres com l'àvia de tots. Una persona extrovertida, propera i estimada. Va néixer a Barcelona, on va viure fins als 10 anys. De petita, era una nena molt activa i inquieta, particularitats que l'han acompanyada durant tota la seva vida. Quan va tenir l'edat, es posa aviat a treballar, i es casa ben jove, amb el Josep. Com a fruit d'aquest home, van tenir tres fills. Va ser una parella molt involucrada amb totes les activitats del poble. Un mes de juliol de fa més d'una dècada, sense avisar, el cor del seu marit deixa de bategar. És un cop molt dur, però la seva força no s'atura, ans al contrari, es va convertir en una de les persones més actives del poble. Membre de la coral, de la Junta de l'Església, del grup de puntaires, col·laboradora a la revista local i és, a més, sòcia de totes les associacions on hi participa activament. Llegir és una de les seves passions. També és habitual en el món virtual, sobretot a les xarxes socials, té compte de Facebook, on publica sobretot fotografies de brodats, puntes de coixí i qualsevol treball relacionat amb el món del coixí, la seva altra gran passió. Com podeu veure, una donassa mereixedora de ser distingida com a àvia comarcal de la Ribera d'Ebre. Josefina Sensat Aleu. L'encarregat d'entregar-li l'obs aquí és el senyor Sergi Borràs Jornet, alcalde de l'Ajuntament de la Torre de l'Espanyol. Li farà entrega del ram de flors la senyora Blanca López Quiñones, consellera de l'àrea de ciutadania del Consell Comarcal. La Josefina va néixer a Barcelona el 24 de juny de l'any 1935, per tant, té 89 anys. Va cursar estudis primaris de comerç i secretariat i als 14 anys es va incorporar al món laboral. Es va casar als 21 anys i va tenir 6 fills. Llavors va deixar de treballar
y es dedicar a la familia. Y cuando el més petit el fill va tenir 3 años, va a tornar a trabajar fins als 65 años que es va jubilar. De l'any 2000, que viu al poble i s'hi troba molt bé. Les seves aficions són llegir, escoltar música, dibuixar, fer labors, i d'elles, la que li agrada més és fer punta de coixí, tant que va fer el vestit de comunió de la seva neta gran, tot de punta. Surt a caminar cada dia, va a les sessions de gimnàstica que es fan al poble, també als tallers de memòria i a totes les activitats del poble. La Josefina també té 6 nets i una besneta, a qui estima molt. Ricardo Pous Juan. L'encarregat d'entregar-li l'obsequi és el senyor Miquel Morales Gutiérrez, alcalde de l'Ajuntament de Miravet, i farà entregar el ram de flors el senyor Rubén Viernes, alcalde de Moraleda. La vida d'en Ricardo comença l'any 1942 a Miravet. Fill de Ricardo i la Lola, el seu poble ha estat i és el teló de fons en tots els actes de la seva vida. La infància, com gran part dels homenatges avui, no va ser fàcil, i tot i que els seus pares van procurar que mai no faltés de res, allunyada de les comoditats i dels excessos d'avui en dia, ha sabut transmetre el més important als seus fills: humilitat, esforç i treball. Els ha ensenyat que la felicitat no depèn del que es té o no es tingui, sinó de la salut i la gent que t'envolta. Fins que es va casar, va viure a l'Arrabal dels Canterers, concretament a la Vinyassa, on els seus pares feien de masovers. Als 15 anys es va començar a treballar com electricista a Benissanet, la seva professió fins a l'edat de jubilació, fet que l'ha portat a conèixer a tothom. Però la seva vida no s'entendria sense l'Antonieta, la seva dona i seu gran amor. Han tingut 2 fills, dels que el més orgullós n'estava, però van perdre aquest privilegi quan va néixer el Nil, el seu primer net i del qui li agrada saber-ho tot. Així és en Ricardo, sempre de bon humor, humil, treballador, sempre disposat a ajudar, marit, pare, iaio, sogre, amic, però sobretot bona persona. En una època on tothom és mirar al mirall i vol ser com els futbolistes, youtubers i influencers, nosaltres, els de casa, només volem ser com en Ricardo. És la senyora Pepita Sabater Nicola. L'encarregat d'entregar-li l'obsequi és el senyor Carlos Trinxan Vinyas i la senyora Antònia Farinas Gómez, alcalde i regidora de Móra la Nova. I li farà entregar el ram de flors el senyor Francesc Barbero Escrivà, president del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre. La Pepita Sabater Nicola va néixer a la població de Rasquera el 8 de juny del 1938 i va ser la segona de 5 germans. Es va introduir al món laboral ja de molt joveneta, amb 14 anys es va ficar a treballar al balneari de Cardó, quan hi va estar 5 anys. Servia aigua i gel al menjador i a l'hivern també anava fent menjar els treballadors dels jardins. Amb 19 anys va decidir marxar a treballar a Lloret de Mar, on va treballar en un hotel durant 4 anys. I la mort de la seva mare va fer que tornés per cuidar dels seus germans. A la fleca del poble li van dir que hi havia un restaurant a Móra on necessitaven una noia per a fires i la Pepita cap a la Fonda Barcelona. Allí va ser on va conèixer el seu marit, l'Antonio. Als 28 anys es van casar i la Pepita va seguir treballant a la Fonda. Fins que l'any 1972 ho va deixar en quedar-se embarassada del seu fill, Antonio. I quan el fill va ser una mica més gran, va tornar a treballar a la Fonda, on li anava tots els caps de setmana a fer de cuinera. Ja de gran, i amb els seus 86 anys, segueix activa recordant temps passats, sent una de les principals col·laboradores en els àpats en companyia que es fan tots els dijous als jubilats. I per últim, i per destacar una de les seves aficions, la Pepita, amb les seves estones lliures, asseguda al seu sofà, agafa les agulles i amb tota la destresa del món es dedica a fer ganxet. Moreso Peisa. I l'encarregada d'entregar-li l'obsequi és la senyora Àngels Llombard, alcaldessa de l'Ajuntament de Rasquera. Li farà entregar el ram de flors la senyora Blanca López Quiñones, consellera de l'àrea de Ciutadania.
Entre mi va néixer el 19 de març de 1936, fill d'en Josep de Cacachai i la Palmeria de Capfilleti. És el tercer de quatre germans, un fuster de Rasquera, i va continuar treballant de fuster a Móra d'Ebre, Móra la Nova i Ginestà, fins que va arribar al servei militar. Un cop acabat el servei militar i després de treballar uns mesos plantant pins a Tivissa, amb 23 anys va decidir marxar a Barcelona a cercar feina, on va treballar de fuster fins l'any 1982 i després de conserge fins a la jubilació. A l'any 1963 es va casar amb la seva nòvia del poble de tota la vida, la Rosa, i a l'any 1965 va tenir el seu primer fill, en Robert, després vindrien en Jordi i en Pere. Durant aquest viatge vital ha estat sempre acompanyat per la seva esposa Rosa, que es va deixar l'any passat 23 d'abril de 2022, i per seus fills i nets. Estan sempre junts, en moments bons i en moments no tan bons, i ara, després de vora 60 anys fora del poble que el va veure néixer, ha tornat a viure a Rasquera. De Ribarrosa és la senyora Rufina Alabar Prunera. L'encarregat d'entregar-li els obsequis és el senyor Antonio Suárez i Miquel Cervelló, alcalde i regidor de l'Ajuntament de Ribarrosa d'Ebre. I farà entregar del ram el senyor Rubén Viernes, alcalde de Móra d'Ebre. La Rufina, nascuda el 1935 a Cacolàcio, és filla única. En 10 anys es va traslladar a Barcelona, a casa d'unes tietes, on va estudiar dibuix i costura i va formar part d'un equip federat de bàsquet. Amb 20 anys va tornar al poble, es va casar amb en Josep, l'amor de la seva vida, i va treballar durant classes de brodar a màquina. Destacant-se per la seva capacitat emprenedora, va obrir un taller de confecció de punt, contractant nois del poble per treballar a escala industrial. Per raons familiars, la Rufina i en Josep, els seus dos fills i els seus pares es van traslladar a viure a Tarragona, on van obrir un supermercat. Quan es va jubilar, la Rufina i el seu home van tornar al poble, integrant-se a les activitats de l'Escola Municipal de Puntaires, d'on ella va ser presidenta fins al 2017. La Ribera d'Ebre sempre ha estat fonamental en la seva vida, oferint-li un refugi i demostrant el seu profund amor pel poble. Actualment, la Rufina viu sola amb la seva gata, envoltada de família i amics, i passa els dies fent puntes de coixí. Té quatre netes, un net i dues besnetes, i és molt estimada al municipi. Amb les seves amigues puntaires, continua participant activament en esdeveniments locals, mantenint viu l'esperit comunitari i lligant el passat amb el present amb amor i dedicació. Demanem la presència de la representant del municipi de Tivissa, la senyora Mercè Margalef Montclús. El seu obsequi serà lligat pel senyor Joan Cedó i la senyora Montse Pagès, alcalde i regidora de l'Ajuntament de Tivissa. Li farà entrega del ram de flors el senyor Francesc Barbero Escrivà, president del Consell Comarcal. L'última germana de set fills va néixer el 1938, la petita d'una família de classe treballadora, pagesa i molt humil. Al cap de pocs mesos de vida, ella i els seus germans van quedar-se orfes de pare, ja que va ser afusellat a Tarragona després d'un sumaríssim per part del règim franquista del qual no es va poder defensar. La seva va ser una infància marcada per aquest fet, tot i així recorda aquells anys amb dolçor, tendresa i afecte. A l'escola hi va anar pocs anys, just per saber llegir i escriure. Amb només 14 anys ja va començar a treballar a la fàbrica de Tivissa. Als 28 va casar-se amb un pagès, molt vinculat al moviment associatiu del poble, amb qui va tenir 3 filles, 2 noies i un noi. És quan deixa de treballar a la fàbrica i es dedica a les feines del camp amb el seu marit i a tenir cura de la seva família. El matrimoni va fer tots els esforços perquè tots 3 fills poguessin accedir a una educació de qualitat i els 3 van acabar cursant estudis universitaris. Malauradament, va quedar-se vídua el 1990, amb 52 anys.
Aquel va ser un moment de dol i tristesa, però també d'una gran unió i fortalesa familiar que persisteix a dia d'avui. Anys més tard va tenir una neta i dos nets. Als seus 86 anys gaudeix d'una gran qualitat de vida i és activa en totes les activitats del poble. Tot seguit, demanem la presència de la representant del municipi de Vinebre, la senyora Teresa Pros Jordà. El seu obsequi serà lliurat per la senyora Sandra Rico Juan, alcaldessa de l'Ajuntament de Vinebre, i li farà entrega del ram de flors la senyora Blanca López Quiñones, consellera de l'àrea de Ciutadania. Nascuda el 1932 en un poble de la Ribera d'Ebre, va ser educada en el Col·legi de les Teresianes de Can Duixer, a Barcelona. En acabar els seus estudis es va decantar per l'art on va estudiar pintura a Madrid en l'estudi del famós Eduardo Chicharra. Des d'aleshores va estar pintant quadres realistes que reflectien diversos indrets de la nostra comarca. Continuant amb la vessant artística, cursà solfeig 7 anys on arribar al quart nivell de piano. El seu piano sempre animava el carrer Major en viu, fins moments on la música era més necessària que mai per transmetre força i esperança. Eren els mesos d'ús de la Covid-19, quan tots estàvem tancats a casa. La nostra mare obria les portes de bat a bat de la saleta on tenia el piano i a les 8 en punt del vespre, cada dia puntual com un rellotge, tocava el Resistiré del duo dinàmico aportant la seva esperança al veïnat. Es casà amb un veí del poble d'Escor i junts anaren a parar per raons laborals a la bonica localitat de Vinaròs, on creà una família de dos xiquets i tres nens. Tot i així, no ha perdut mai el contacte amb el seu poble. I ara, quan pot mirar enrere i estar orgullosa dels valors i consells sempre enèrgics i conciliadors que ha transmès, no només a la seva família, sinó a molts amics, pot estar feliç de tornar i gaudir del seu estimat poble que la va veure néixer. Senyor Joan Canalda Ascens, que és la persona escollida del poble anfitrió, Móra d'Ebre. L'acompanya la senyora Eva Ávila, regidora de l'Ajuntament de Móra d'Ebre, i li fa entrega del ram de flors el senyor Rubén Villarnés, alcalde de Móra d'Ebre. En Joan va néixer el 7 de febrer de 1929. Quan tenia 6 anys va perdre la seva mare i el van acollir els seus tiets. Als 6 anys va muntar una emissora de ràdio a les golfes de la seva casa. En veure l'afició de Joan per tota classe d'aparells de ràdio i electricitat, els seus tiets el van enviar a estudiar a l'Escola Industrial de Barcelona i allí compaginava els estudis amb la feina a Ràdio Barcelona. Quan va acabar els estudis va tornar al seu poble i va muntar una botiga de ràdio i làmpades i es va casar amb la Montserrat i va tenir 3 fills. L'any 1959 li van proposar anar a viure al Brasil i allí van passar juntament amb la seva família 5 anys, durant els quals va adquirir experiència muntant repetidors de televisió. Van viure a Madrid durant 2 anys treballant per Televisió Espanyola, però l'ignorància va fer tornar a la seva terra. Va obrir una botiga de muntatge de televisions i així es va guanyar la vida fins que es va jubilar. I a dia d'avui segueix donant guerra i té la sort de veure créixer els seus 3 nets i un besnet. Tota la gent gran de les associacions seleccionades, ens demanem un fort aplaudiment per a totes les persones avui homenatjades. I esperem que hagin gaudit
partir de la vetllada i de la celebració i agraïm una vegada més la feina feta per totes aquelles persones que han fet possible aquest acte. A totes elles també moltes gràcies. Ja, doncs ens retrobarem l'any vinent a Ginestar, gaudiu tots i totes d'aquest sopar i de l'espectacle de fi de festa. Moltes gràcies a tots. Mira, vale, veo, ves que vaya. Mari. Sí. No, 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 no,